La celebració dels 40 anys de Carrutxa és una ocasió magnífica per posar en valor la feina de l'entitat. Des de la recerca, proper al terreny, proper a la gent, partint del Baix Camp i del Priorat, però útil per tots els països de parla catalana, des d'aquesta proximitat, però també amb el treball amb entitats diverses, com ara l'editorial del Mau, amb qui hi ha hagut l'ocasió d'editar llibres conjuntament, de difondre'ls, de fer-ne promoció, de distribuir els llibres de Carrutxa per la nostra part, de fer presentacions de llibres nostres per part de Carrutxa. Tot això han estat un seguit d'actes sempre positius i que avui volem celebrar conjuntament. Són 40 anys de passió, són 40 anys de rigor, que fan que siguin, en molts casos, les investigacions de Carrutxa el pal de paller de la feina de moltes entitats d'arreu de Catalunya. Per molts anys.